benvinguts a una nova càpsula d'Història d'Andorra, el cicle organitzat per l'Institut d'Estudis Andorrans. Em dic Mireia Tarrés i soc restauradora del patrimoni cultural d'Andorra i estic aquí per fer-vos una petita explicació sobre una de les darreres feines realitzades des de l'àrea: la restauració del retaule de la Puríssima Sang de l'Església Parroquial de Sant Cerny de Canillo. Aquí a la pantalla, no sé si ho podreu veure massa bé, veiem una foto antiga de l'església de Sant Cerny de Canillo. Aquesta església, tal com ens ha arribat avui en dia, és fruit d'una reforma molt important que hi va haver al segle XVIII, que li va donar l'aspecte que podem veure encara avui, no? Les arrels de l'església parroquial de Canillo són molt antigues. Sabem que hi havia una església ja en el segle XI, però d'aquesta església primitiva poca cosa ens ha arribat avui, als nostres dies. El que sí que ens ha arribat és aquesta església amb tota una sèrie de retaules que hi ha en el seu interior. El que us parlaré avui és el retaule aquest que podeu veure a la dreta de la pantalla, el retaule de la Puríssima Sang, que es troba en una capella lateral que hi ha en aquesta zona, just aquí a darrere del xiprer. Aquí, en aquesta imatge, podeu veure el retaule abans de la seva restauració i aquest tal com va quedar després de la restauració. Podeu veure que el retaule és força diferent, ja no només pel grau de neteja, aquí veieu que el Crist està molt enfosquit, sinó també perquè en aquesta restauració han passat una sèrie de coses que han fet que aquest retaule canvi força el seu aspecte. Sobretot veieu que en aquesta imatge d'aquí el retaule és força més gran. En aquí, després de la restauració, veieu que s'ha convertit en una obra d'unes dimensions força més reduïdes. I això per què? Doncs és el que us explicaré a continuació. Aquí tenim un plano del que va ser aquesta reforma important de l'església en el segle XVIII. Això és tal com ho havien projectat en aquell moment. Veiem que l'entrada que van projectar no acaba sent el que trobem avui en dia, sinó que la porta actual està en aquesta zona, igual que el campanar, que tampoc hi era en aquest plano i que acaba estant en aquesta zona. La capella del retaule de la Puríssima Sang és aquesta d'aquí, que és on es troba emplaçat avui en dia. Aquest retaule, en aquesta foto, és tal com estava en el moment en què el vam desmuntar per portar-lo al taller de restauració i començar el procés de restauració. Un cop vam tindre el retaule en el taller, de seguida vam començar a veure que hi havia una sèrie de coses que no lligaven massa. Bé, prèviament ja havíem vist que en aquest plafó del fons del Crist hi havia diverses policromies superposades. Es podia entreveure en aquesta zona d'aquí un sol i aquí una lluna. També hi havia una sèrie de peces que tenien una policromia que no és gens habitual en el barroc. Serien aquestes peces de la part baixa del retaule, el que és pròpiament el basament. A la predel·la també trobàvem aquests colors estranys. I aquí, en els guardapols, hi havia dues peces afegides, una a cada costat, igual que a sota del coronament, que tenien aquests colors pastel que no es troben en les obres barroques. Són uns colors, com podeu veure, blau, verd, rosa, groc, pastel, que no lliguen gens amb els colors del barroc que trobem habitualment en els retaules d'Andorra, que són un blau bastant més fosc, vermells i sobretot daurats. En aquestes peces tampoc hi havia daurats. Aquesta és una de les peces, en concret és l'entaulament, un detall, la zona central que està decorada amb un angelet, durant el procés de restauració. Aquí, després de fer les proves i les analítiques pertinents, vam poder veure de seguida que hi havia aquesta zona que s'havia repintat de blanc. En concret, aquestes dues franges havien estat repintades de blanc, ocultant aquesta pintura d'època barroca amb aquest marbrejat característic, en aquest cas amb tons granatosos. Aquesta seria una altra de les peces, en aquest cas, una d'aquestes peces afegides en època posterior, on podem veure també una superposició de policromies. Aquesta
que és la que trobàvem actualment, i aquesta, que és la capa inferior, que seria la policromia original d'aquesta peça, que també podeu veure que té uns colors que no tenen res a veure amb la policromia d'època barroca. Aquests colors són molt estridents, són un taronja molt potent, un groc, un verd que s'ha deteriorat molt perquè per sobre tenia una capa de laca, però que nosaltres, quan havíem de retirar aquesta capa superficial, no podíem conservar aquesta laca. Aquesta seria una altra peça de la part baixa del retaule, on també vam aconseguir retirar aquesta capa superficial. La part inferior és la que encara conserva aquesta policromia del segle XIX i aquesta on ja s'ha recuperat la policromia barroca. Bé, això és un detall del plafó del fons del Crist. A l'esquerra del Crist en sortia la lluna perfectament i a la dreta en sortia, perdó, a l'esquerra sortia el sol i a la dreta la lluna. Aquest procés de recuperació de la policromia barroca en tot el retaule no va ser extremadament lent, però sí que ho va ser en el plafó del fons del Crist, ja que es va haver de fer manualment i a punta de bisturí en bona part del plafó. Llavors, què ens passava aquí amb tot aquest retaule, amb aquesta superposició de peces que més o menys us he explicat fins ara? Doncs bé, amb tot el procés d'estudi del retaule, durant la seva restauració, el que vam veure clar és que aquest retaule, en origen, era d'aquestes petites dimensions, com heu pogut veure a l'inici. Llavors, en un moment determinat, decideixen ampliar-lo, bàsicament, per fer-lo més gran, més adequat a les dimensions d'aquesta capella lateral, on, després de la reforma del 1758, decideixen traslladar i muntar aquest retaule, que fins aquell moment es trobava en alguna altra zona de l'església, avui en dia no sabem quin lloc ocupava. I llavors, d'aquest moment del segle XVIII, són aquestes peces afegides, les que estan assenyalades en vermell. Però, a més, a part d'aquesta primera modificació del retaule, durant la restauració veiem que també aquestes peces més modernes també tenen dues policromies, i això correspon, han pogut saber en aquest moment, a la intervenció que va dur a terme el pintor Josep Oromí, que va intervenir en tota l'església en el segle XIX, finals del segle XIX, decorant tot el que serien les voltes de la nau i de les capelles laterals de Sant Cerni de Canillo. I llavors aquestes peces que estan així subratllades en vermell serien aquestes que, a part d'estar afegides en el segle XVIII, també tenen una policromia posterior de Josep Oromí, que va treballar molt per Andorra i va intervenir en moltes esglésies de finals del XIX. Llavors, la nostra restauració, després de consultar i explicar el que havíem trobat a diferents persones, per exemple, vam parlar sobre aquest tema amb l'àrea del Comú de Canillo, amb el mossèn de Canillo, també amb els arqueòlegs de patrimoni, i també ho vam consultar, aquestes troballes, amb els investigadors de la Universitat de Girona, el Joan Bosch i el Francesc Miralpeix, que han estudiat molt l'art d'època barroca, d'època moderna a Andorra. Són ells els que han creat el catàleg d'art d'època moderna. I entre tots, tothom estava bastant d'acord en que era interessant poder recuperar l'estructura original del retaule. I finalment això és el que vam decidir fer. Llavors el que sí que han fet és conservar totes aquestes peces que es van treure, estan guardades a les reserves de patrimoni, per si més endavant les generacions futures volen reprendre o tornar a muntar el retaule amb aquestes peces que nosaltres hem decidit treure. Llavors, aquí us torno a passar aquesta imatge de tal i com està el retaule abans de que nosaltres intervinguéssim i de com ha quedat finalment. Bé, això també ha format part d'una intervenció més global a dins de l'església. S'han intervingut, per exemple, en les filtracions d'humitat que hi havia en aquesta capella. Entrava la humitat per la volta i es anava filtrant i regalimant per aquí la paret del fons del retaule.
I aquí també, per acabar, us ensenyo una imatge d'un altre retaule de la parròquia de Canillo, bueno, en aquest cas del poble de Canillo. Aquest retaule decora l'absis de la capella de la Santa Creu. Veieu que són retaules molt similars, d'una època també molt propera, i segurament la talla no és de la mateixa mà, però és probable que els dos retaules siguin del mateix taller. Veieu que els colors són els propis de l'època barroca i com s'assemblen molt a nivell de tipologia i formalment. Bé, espero que us hagi agradat i si teniu alguna pregunta i voleu contactar amb nosaltres, encantats de poder-vos resoldre els dubtes que tingueu. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat molt.